8 segons, 8 segons, la diferència s'està reduint. Està reduint, per cada això deia... Cada cop més ràpid... Sí, sí, per això deia jo, Àngel, això, no? Que si finalment doncs, els acaben atrapant, ens trobarem que demà tenim la mateixa situació, és a dir, un home amb 1.32 sobre la resta. Situació diferent que si avui aquests corredors haguessin agafat un 25 o 30 segons, no? Sí, està clar, està clar. És que jo crec que aquí, aunque s'estigui retallant tant les diferències, aquí ho hem de seguir provant, perquè el podi està aquí també, no? Ja no sol l'etapa, està sinó la classificació general. O sigui, ni que un segon li es val. O sigui que jo crec que continuaran i no deixaran de provar. El que passa per darrere està col·laborant molt més que si els corredors estaven veient dos Movistar, dos Garmin, estaven veient corredors de Rabobank, el propi líder associat. Darrere està tibant moltíssima gent per intentar que no arribin els capats. Tot, hi ha una possibilitat que seria ja el súmum, que seria que els agafessin aquí l'últim quilòmetre i que tornés a guanyar el Basini. Doncs no t'estranyi, no t'estranyi, perquè al final perquè... està treballant més els altres corredors que ell propi en primera persona. Ja seria el súmum si veiéssim la tercera victòria de Miquel Albasini bé aquí a Escó, però bé, no. No ho descartis. A pancarta de 5 quilòmetres... Passem per la pancarta dels... Correcte, sí, sí, l'acabem de veure per pantalla. Josep, sí, les 5 quilòmetres, per tant, doncs, jo crec que els agafaran, no sé com ho veus tu, Àngel, però la diferència s'ha retallat bastant, i tot i que davant, evidentment, no llencen pas la tovallola, jo crec que els tenen, eh? Sí, ha sigut una llàstima tota la col·laboració que ha tingut avui darrere el líder, perquè estaríem veient una cursa bastant més diferent, no? Uns que lluitessin per retallar aquest minut 32, ara pràcticament saben de sobre que estan pràcticament a sobre i llavors el treball ja no es fa de la mateixa forma. Aquí tenim ara la visió de la pancarta 4 km meta, i el pas dels 6 escapats, i veig que Moncoutier va sempre a roda, una mica el que et comentava, Àngel, que dels 6 és l'únic que no opta a la general, sinó que vol l'etapa, per tant també és normal que no col·labori tant, tot i que evidentment si els acaben atrapant, llavors no podrà guanyar l'etapa. Exacte, ja ha dit 10 segons. Ell, de totes maneres, el Moncoutier en aquest cas sap que és el més lent de tots els que van, ell i possiblement Menchov són els més lents d'aquest grupet i el més ràpid. Per contra, és Samuel Sánchez, que és el més interessant, no? L'Ephemer és molt fort, però ràpid no ho és, i en canvi el Samuel Sánchez sí que té aquest punt de velocitat que, sobretot en grups petits, doncs és letal. Sí, sí. Recordem que Samuel Sánchez, a part de moltes altres èxits a la seva carrera, quan veiem que els segons ja són només 8, és l'actual campió olímpic. Fins als Jocs d'aquest any de Londres se'l pot esmentar com a vigent campió olímpic de ruta. És a dir que, i ho va aconseguir una mica així, doncs, amb la seva velocitat, com diu Àngel Edo, amb un grupet petit. No? Però vaja, jo no sé si tindrà opcions, perquè veig que se'ls estan tirant a sobre. Jo crec que sí, Arcadi, jo crec que sí. Aquí fem una mica d'aposta, però jo crec que sí, perquè sí que són 8 segons, però clar, a la velocitat que s'està anant, 8 segons no són pocs, Sí, mira, té la pancarta de 3 quilòmetres, és a dir que en un minut s'han menjat, van a 60 per hora, pràcticament a minut per quilòmetre. Exacte, exacte, i jo crec que, bueno, aunque sembla que sí que estan aquí, i que estan a punt, doncs costen de retallar aquests segons. I una altra cosa que no hem comentat, però 8 segons, veiem, la línia d'arribada està situada amb una lleugereta pujada, amb una mica de canvi de rasant, és a dir, que això també al Samuel Sánchez li aniria bé, però veurem. Sentim ja sirenes i és que d'aquí res els veurem a la pancarta de 2, perquè és que s'estan menjant els quilòmetres ara a una gran velocitat. Sí, ara mateix jo crec que s'està mantenint la diferència i s'està ficant la cosa molt emocionant. Sí, Josep? Sí, ara la diferència s'ha reduït a 6 segons, és la mínima diferència que s'ha reduït. És possible que ara estiguin ja posant tota la carn a la graella des del darrere, quan estem a punt de passar per la pancarta dels 2 quilòmetres de meta. Sí, sí, l'acaben de passar i ara la passa el grup, Estan pràcticament a sobre, 5 segons. Tu, Àngel, encara dius que arriben? La cosa estarà molt justa, molt justa. Jo crec que pràcticament a la disputa de l'esprint aquí a la recta els atraparan, se'ls tiraran. És possible que guanyi un dels 6, però que no arribin els 6. És a dir, que el primer del grup darrere no sigui el 7è, sinó que
Veiem el líder aquí, eh? Sí, veiem el líder sense treballar, o sigui que està recuperant... Per guanyar la topa! Sí, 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 ojo, ojo... Passarà el que t'he dit, ja veuràs, encara guanyarà el Basin. Sí, sí, no t'estranyi gaire. El veiem aquí darrere, Arcadi i Àngel, veiem a Michel Albacini com si es resguardés una mica preparant l'arribada. Cuidado, vigilem el tanto que aquest home és capaç de tornar-la a jugar, eh? Sí, però a veure, 4 segons, jo crec que algun dels de davant encara podria arribar, tots no, eh? Però... Si és com tu bé dius, Arcadi, possiblement el ple sprint i estirar, doncs arriben al mateix temps tots, però igual es doni temps material a arribar a algun dels 6. De manera, el Basini, encara que no guanyi l'etapa, evidentment hauria firmat abans de començar que li sortís així l'etapa, eh? És a dir, mantindrà el liderat i mantindrà el minut i mig d'avantatge, eh? Exacte, exacte. Li poden esgarrapar algun segon, però poca cosa. No, no, no. Ni somiant hagués pensat que avui tornaria a estar amb possibilitats inclús de guanyar l'etapa. Ara veiem com passa una miqueta més endavant. Sí, sí. Estem aquí als carrers d'Escó, ja tenim els corredors pràcticament fent un dels últims revolts d'aquesta quarta etapa de la volta. I jo crec que ja els tenen, eh? Veiem l'Ebheimer al davant, però ja els tenen. Jo crec que s'han ajuntat. S'han ajuntat, eh? Pot guanyar qualsevol, eh? Els han agafat a la recta. Rigoberto Urán. Urán. Rigoberto Urán. Jo crec que ell Menchov. Sí, sí, sí. Urán, Menchov, segon, eh? Urán, Menchov, Smith, Moncoutí, Van den Broek, Samuel Sánchez, Carrara... És a dir, el que comentàvem, s'han barrejat, eh? Sí, sí, s'han barrejat al mateix temps. Mare de Déu, qui li anava a dir a l'Albacini, qui li anava a dir que anava a salvar els mobles de la manera que ho ha fet? És que no perd ni un segon, eh? Perquè exacte. És mateix temps tots, eh? Exacte. Han entrat junts els escapats amb el grup principal. I de la manera que se li havia complicat l'etapa, i vet a saber com a través que aquests equips que no han col·locat ningú davant, no han pogut estar amb ningú davant, i han fet tota la feina, i ha arribat aquí, doncs, amb disposició de seguir i optant a la victòria final aquí a la Volta Ciclista a Catalunya. Arriba ara un altre grup, mentre repassem, aquí veiem la classificació, Rigoberto Urán davant de Denis Gaire, anava Urán en primera posició, com tu molt bé has dit, Àngel, aquí veiem la repetició, i no guanya per massa respecte a Denis Menchov, per l'altre cantó anava Sylvester Smith, i David Moncoutier en quarta posició. És a dir, que els quatre primers eren quatre corredors de l'escapada, el cinquè, Jürgen Van den Broek, ja no, i sisè, Samuel Sánchez, que era un altre dels de l'escapada. Darrere han entrat Carrara, Cataldo, Julien Simón, Kiserlovski, Pardilla, Moravito, Quintana, Santambrogio, Feliu, i en la classificació general, com dèiem, doncs, continuarà, evidentment, el Basini com a líder, i tot aquest grup de corredors a 1.32 La suma de llocs, ara el segon de la general serà Steve Moravito. Les fletxes que indiquen el recorregut i, per tant, evidentment, suposo que si troben bidons, doncs també ho recolliran per netejar-ho tot, no? Exacte, sí, també els agafen i el que està clar que la majoria de vegades els bidons es llencen on hi ha públic, perquè és un record per la gent que està esperant de fa molt de temps veure passar els corredors i, sobretot, si hi ha...